La carretera T301 que uneix Tivenys i Benifallet passant pel Coll de Som podria ser l'escenari de possibles curses il·legals de vehicles, segons que han denunciat diversos veïns al setmanari L'Ebre. Segons aquestes fonts, algunes nits s'hauria escoltat el soroll dels motors i s'han produït trucades alertant d'aquesta perillosa situació al 112. De fet, la unitat de trànsit dels Mossos d'Esquadra estan fent un seguiment i ja han muntat alguns dispositius per intentar enxampar aquests conductors temeraris que posen en risc la circulació d'altres vehicles per aquest complicat tram de la xarxa viària. Segons apunten diverses fonts, no se sap si realment són curses o altres proves de vehicles trucats i tunejats que veuen en aquest tram un bon lloc per posar a prova i portar al límit els seus cotxes. Aquestes proves se celebrarien preferentment de nit, però també hi ha algun testimoni que assegura haver-los vist per la tarda. D'uns dies ençà, des de que va sortir la notícia publicada al setmanari L'Ebre, sembla que han cessat aquestes pràctiques, tot i que des dels Mossos d'Esquadra estan fent-ne un seguiment per si es tornessin a produir.